Jo a Xipre me sonava d'Eurovisió, o sigui ja... Ella ja volia agafar l'avió i se'n volia marxar, no? Sempre vaig dir que fins als 30 me la jugaria. La trucada per viure del futbol ve 10 dies després del meu cumpleaños dels 30. Que ara és meva dona. Us vam conèixer per internet, ella estava a Rússia i justament va esclatar la guerra i vam estar mirant quina era la millor manera de poder estar junts i aquí ens vam casar. Al capítol d'avui, ebrencs pel món a Xipre. Des de l'aire i de bon matí arribem a una terra històricament molt anhelada per conqueridors, pelegrins i viatgers de tots colors. La situació estratègica de la tercera illa més gran del Mediterrani és, al mateix temps, una fortuna i una maledicció. Benvinguts a Xipre, una illa al sud-est del Mediterrani, petita al tamany, una quarta part una mica més de Catalunya, però amb una característica molt especial. La seva capital està partida per la meitat. És únic al món, això. I és que el terç nord de l'illa pertany a un país il·legal que només reconeix Turquia i que s'anomena República Turca de Xipre del Nord. I aquest és el punt fronterer més icònic, a la capital, Nicòsia. El conflicte segueix congelat. Sota una calma tensa, sobretot al nord, la vida segueix, però a un altre ritme i de tant en tant amb alguns problemes que requereixen d'ajuts exteriors. Una mà amiga sempre és benvinguda i agraïda. Mig segle de conflicte i al taller encara no s'hi posen, però mentrestant els xipriotes no semblen perdre la calma i es prenen la vida amb tranquil·litat i un punt de dolçor. Però de Nicòsia, la capital, ens n'anem a la costa, en concret a Pafos, la tercera ciutat del país i un important lloc de culte a deïtats de la fertilitat. Estem a Pafos, al sud-oest de Xipre, allà on la mitologia grega ubica el naixement d'Afrodita, la deessa de la bellesa, l'amor i la sensualitat, el que després els romans anomenarien Venus. Pafos també és patrimoni de la humanitat catalogat per la UNESCO gràcies a les seues importants restes arqueològiques. La pesca hi ha jugat un paper històricament molt important en la seva economia, però ara és el turisme on hi professen el seu amor principal. I com no, aquí també hi ha ebrencs que hi viuen i hi treballen, però ni en la pesca ni en el turisme. Anem a descobrir en què. Bones a tots, soc l'Arnau Alcover Roblader, de Rasquera. Benvinguts a Pafos. Pafos és una ciutat que viu molt del turisme, que durant l'estiu quasi duplica la seva població. Jo arribo a través d'un amic. Havíem estat treballant un any als Estats Units, amb l'Acadèmia del Barça a Nova York. A mi, quan me diuen de vindre a Xipre, jo primera no coneixia el país, segona no coneixia que tingués tant nivell a nivell de futbol. L'equip que jo represento és un equip que per primera vegada a la història ha pujat a primera divisió i està en aquest procés d'intentar afiançar-se com un dels equips de la primera divisió xipriota, que no és fàcil. Jo vaig arribar aquí a meitat febrer, de nit, després de diverses escales, i l'endemà, quan em van ensenyar una mica la ciutat, el primer punt que em van ensenyar va ser aquesta zona. I és també una de les zones on hi ha més influència grega en quant a arquitectura. I això és l'estàtua d'un dels símbols locals i nacionals. És un poeta revolucionari que va ser condenat a mort, lluitava en contra de l'ocupació britànica aquí a Xipre. Aquí a Pafos hi ha diferents punts d'interès cultural, com el que tenim aquí detrás, que és també patrimoni de la humanitat. Per la feina de mon pare, ell treballava per una constructora i quan hi havia algun projecte gran, per dir-ho d'alguna manera, anàvem allà on se fes el projecte i he tingut la sort que he viscut a diferents països. La primera experiència fora va ser a Túnez, a Tunísia.
Va ser una experiència brutal, tinc un record increïble del país, vull dir, de la casa, de l'experiència que vaig tindre, del col·le, inclús me'n recordo de companys del col·le i tenia 7 anys, crec, 8 anys quan vam marxar d'allà. Este tatuatge són les coordenades de la casa on vam viure a Túnez. Quan fiques un mirall a sota, els números apareixen amb el sentit que toca. Ara mateix estic vivint sol, és a dir, la meva parella arriba d'aquí 4 dies, per sort, i si tenim una miqueta de sort ja serà definitivament per quedar-se aquí. D'on és la teva parella? La meva parella és anglesa, però des dels, no em vull equivocar, 4 o 5 anys viu a Rasquera, és de Rasquera, i de fet ha viscut ella més anys a les Terres de l'Ebre que jo, per tant és més ebrenca, és més catalana que jo. Jo vaig deixar el futbol als 22-23 anys, vaig tindre la sort de jugar a equips com l'Ametlla de Mar o l'Olímpic Móra d'Ebre quan vaig començar, el Perelló inclús. Comences a provar el món de l'entrenament, el món de ser entrenador, i a mi em va enganxar fins al punt que vaig voler deixar de jugar a futbol per dedicar-me 100% a entrenar. Quina és la teva funció dins del club? Com a segon assistent, però sobretot el meu rol principal és d'analista. I jo sempre vaig dir que fins als 30 me la jugaria en el sentit de que potser a vegades tindria sous baixos o havia de compartir pis o fer coses per intentar seguir vivint del futbol, però que si als 30 no tenia una estabilitat per poder viure bé d'això, hauria de seguir intentant-ho, però buscar alguna que et donés més estabilitat. La trucada per tornar a anar fora i per viure del futbol ve 10 dies després del meu cumpleaños dels 30, just al moment precís, i bueno, per sort va sortir bé. No sé si hagués respectat la promesa que em vaig fer, igual ho hagués seguit intentant una miqueta més, igual la parella m'hagués matat, però bueno, per sort va acabar sortint bé. T'imagines entrenant a Terres de l'Ebre? Per mi seria ideal, seria brutal. Per desgràcia, no està en un moment futbolístic com el que hauria de tindre. Molta gent de les Terres de l'Ebre, com per exemple Eduard Bàcar i Oriol Romeu, que estan començant el futbol formatiu a les Terres de l'Ebre, volen que això es doni, i és una cosa que jo crec que per la gent que som d'allà seria superbonic. Viure d'això a casa ara mateix és molt difícil. I bueno, ojalà algun dia es pogués fer. Ens acomiadem d'Arnau i ens dirigim a un pàrquing reconvertit en l'estació de busos temporals de la ciutat. I al costat d'un jove indi vingut a Xipre per treballar a l'agricultura, ens dirigim a Larnaca, una ciutat amb 10.000 anys d'història, on aquell mateix vespre l'equip local de futbol, l'AEK, juga un important partit de competició europea. Tensió a les grades perquè hi ha en joc seguir a Europa. L'equip local juga contra els ucraïnesos del Dinamo de Kiev, però és l'AEK qui s'avança al marcador. Es desferma l'eufòria, bengales incloses, càntics ben afinats i arriba el segon gol dels locals. La classificació sembla més propera. I llavors és quan veiem per primer cop el nostre home, Norbert Callau Calero, i membre de l'estaf tècnic de l'AEK Larnaca, liderat pel valencià José Luis Oltra, amb experiència a la primera divisió espanyola. Molts nervis a l'ambient, però finalment arriba el tercer gol dels locals. I al final del partit, amb un empat a 3, l'AEK s'assegura la classificació a la Conference League i seguir a Europa durant la segona part de la temporada. Un gran èxit per a un equip xipriota. Classificats! Classificats! Esteu contents, no? Però abans de trobar-nos cara a cara amb Norbert, apareix una sorpresa d'orígens ebrencs a les grades de l'estadi. Però tu d'on ets? Jo m'he criat a Barcelona, però la meva família tot és de Camarles. La meva mare és de Pere de Fibla o Pepita la Rana i mon pare és Paco de Bombilles. Molt bé.
Caraneu, també. Molt bé. I què fas tu aquí a l'Arnaca? El meu home és el director esportiu de l'AEC, l'Arnaca, i ara fa 2 anys ja que estem aquí quasi. Norbert, quines sensacions tens després d'un partit d'Europa League? Teníem aquesta possibilitat d'assegurar la tercera plaça i necessitàvem com a mínim un empat. Al final hem aconseguit l'objectiu que volíem i contents, òbviament. Com són les aficions aquí a Xipre, o almenys l'Arnaca? Doncs són, podríem dir, com les juntes directives també del mateix país, molt passionals. Les celebracions segueixen de nit fora de l'estadi. I justament el dia següent de la classificació a l'Arnaca, però també a la resta del país, estan de celebració, però per un motiu molt diferent. Avui és festiu a totes les regions d'influència grega, també aquí a Xipre, i és que es commemora l'entrada del país a la Segona Guerra Mundial. És el que li diuen el dia del no, i és quan l'exèrcit grec se va negar a les ordres de Mussolini de permetre al seu exèrcit entrar a Grècia. Cuideu los cotxes, Helena? Ara cap allà, aquell carrer d'allà. Bona tarda, jo sóc Norbert, de la Cala. I jo sóc la Marina, també de la Mella, i bueno, estem aquí vivint a l'Arnaca. I estos són els nostres xiquets que ens acompanyen en este viatge, la Helena, la gran, Julen, que és lo petit, i la Valèria, que és la mitjana. Que està molt ocupada. Com és la vida aquí a l'Arnaca? En general és molt còmoda, molt tranquil·la. Per a una família jo crec que és un bon lloc per a viure. No estaria mal que poguéssim conèixer també altres llocs. Jo també, clar, ara estic còmoda perquè no estic treballant, però també m'agradaria en algun moment tornar a reincorporar-me laboralment. De què treballaves abans de venir a Xipre? Jo era professora, jo vaig estar 12 anys, potser, no? Espera, un moment que hi ha un suïcidi en directe. Ai, mare de Déu. Jo vaig estar a Terres de l'Ebre. A Terres de l'Ebre vaig estar al Perelló 2 anys, i a Tortosa també. Mora. A Mora, sí, superbé, jo tornaria. No podem dir quant de temps estirem aquí, perquè la veritat és que fins i tot tenim contracte en vigor, que en teoria has d'acabar la temporada en això de futbol, d'avui per demà es prenen decisions que et canvien completament. Jo tinc contracte fins a final de temporada, no sé què passarà, no sé si després s'ampliarà, si acabarà la temporada, no acabarà la temporada, si sortirà alguna altra cosa interessant, si no sortirà res i tornarem cap a casa. Llavors, bueno, sempre vas plantejant possibilitats de futur, però veritablement hi ha coses que no estan a les teves mans, sinó que depèn molt de la situació laboral, les ofertes que jo crec que si pogués ser un any més, jo més per cara de l'Helena. L'Helena està aprenent, esta xiqueta d'aquí, tan tremenda, l'Helena està aprenent la veritat molt d'inglès. Oh, cuidado, carinyo! Està aprenent anglès i, bueno, també d'alguna manera s'obri al món, no?, perquè coneix altres cultures i bueno, està bé que estiguéssim aquí una temporadeta més per ella. Pues, pregunta trampa. Primer dia d'arribada a Xipre, com va ser? Caos. Per mi visualment era molt desordenat, molt caòtic, a vegades alguns carrers molt nets però alguns molt bruts, llavors vaig pensar, jo aquí no puc estar. Pare vas estar tot el dia treballant, estàvem en un hotel i, bueno, no sé, me va donar una mala sensació. Me va donar una mala sensació que ara mateix no la tinc. Us vam tindre un sopar també intens perquè ella ja volia agafar l'avió i se'n volia marxar, no? Llavors, bueno, al final jo havia acceptat un compromís amb una gent que també havien apostat per mi, era la primera experiència que tenia fora del país, entenia que s'haurien de fer sacrificis
però bueno, el que no esperava és que dins de les primeres 24 hores Va ja ser hagués de ràpid, va ser tancar l'etapa professional que encara havia de començar, no? Llavors, doncs, bueno, els dies posteriors ens vam anar ubicant una miqueta més, ja ens vam poder instal·lar al pis que havíem mirat i a partir d'allí, doncs, bueno, vam poder viure les coses i veure-les amb una mica més de perspectiva i de tranquil·litat. Jo, Xipre, me sonava d'Eurovisió, o sigui, clar, no teníem consciència de, realment no teníem consciència d'on estava, perquè pensàvem Malta i no, és que, clar, teòricament és Europa, políticament és Europa, però geogràficament ja són les portes d'Orient Mitjà. Llavors estem bastant a lluny. Bastant a lluny. Sí. Tot això eren com si fossin antigues cotxeries, que hi havia carros. Tot este barri d'aquí era el barri dels pescadors. Llavors suposo que ho han reacondicionat, ho han fet un bar una miqueta així pintoresc. Tan pintoresc que el seu propietari, al saber d'on venim, ens ensenya una bandera de... Astúries! El regal d'uns clients del grup de música Vetusta Morla. I d'allà ens n'anem a l'església de Sant Llàtze, personatge bíblic a qui Jesucrist hauria ressuscitat d'entre els morts i que s'hauria acabat refugiant a Xipre. El més important és que hi ha les relíquies i el fèmur encara diuen del que és Sant Llàtze. Llavors és motiu de peregrinació de la gent ortodoxa d'anar allà i encendre una espelmeta. I bueno, ja veus que estem molt entretinguts. Per acabar el reportatge, quin missatge donaria una mica a la gent de les Terres de l'Ebre? Que vagin amb cuidado, que vens en un i marxes en tres. I marxes en tres, sí. Aquí estic. La possibilitat de tenir descendència a Xipre no m'acaba de resultar atractiva, així que decideixo refugiar-me d'aquests pensaments i posar-me en mans d'uns vikings. Se m'emporten al mig del mar per gaudir d'un dels atractius del país, el submarinisme. Estamos en Zenobia. Zenobia es un barco hundido, es gigante en el mundo, uno de los mejores, es increíble. Ok, la part picant del programa. Preparats per a la immersió? Anem a gaudir d'aquest vaixell enfonsat. Allà anem! Zenobia és un transbordador suec que es va enfonsar l'any 1980 i actualment es considera una de les 10 millors immersions en naufragis del món. Un autèntic plaer pels sentits. El bo d'aquest espai és que es poden fer desenes i desenes d'immersions d'un vaixell de 165 metres de llargària i estem només a 1,5 quilòmetres de la costa. S'acaba l'experiència i tornem cap al port. Amb aquest vent a l'arribar i encara amb ganes de mar, em trobo amb altres esports aquàtics que es poden practicar a l'illa i acabo coneixent un alemany ben tocat pel sol. Now we are the biggest windsurf and wingfoil center in Cyprus. Why to come to Cyprus? Wind and weather conditions are beautiful. Can I try it? You can try it for sure. Please, be my guest. Ja que tenim este mar, per què no? I amb un estil molt millorable, m'endinso al mar abans de viatjar a una altra ciutat costera de Xipre, a l'est del país, a la recerca d'un altre brenc criat al costat del mar. Hola, soc Carlos Adell, de Sant Carles de Ràpita, de les Terres de l'Ebre. Benvinguts a Paralimni. Ara això és casa meva. Entreu i us ensenyaré de què va l'assumpte. Tot i que Brasil queda lluny d'aquí, aquesta zona del país també vol ser un referent turístic amb sol i platja, per a famílies, però també per a aventurers. Jo soc del 80, s'estava acabant tot lo de la ruta del bacalao. Este estil de vida una miqueta despreocupat i en mals hàbits m'ha portat a tindre un accident de cotxe i vaig estar 5 dies en coma. Fa que et prengues les coses d'una altra manera, no? I entengues que tenim una vida i que la vida és avui, és ara. Aquest aprenentatge va ser el que em va portar al final a dedicar-me una miqueta al coaching i a voler-me superar i voler ajudar altra gent a que també visquen la vida d'una manera diferent. Després de 5 anys treballant al món corporatiu, vaig marxar a viure a Austràlia. Era el més lluny que jo podia anar-me'n de casa. Me vaig acabar quedant 5 anys
el que vaig experimentar va ser bastant diferent i és algo que es diu el xoc cultural invers. A casa teua ja no saps molt bé on estar, no? Fa difícil adaptar-te a tornar a casa perquè esperes que sigui tot igual que antes i no ho és, però també és molt fàcil, o fa que sigui més fàcil, el fet que puguis crear casa teua pràcticament a qualsevol lloc on puguis viatjar. Bueno, em vaig a viure a Xipre, doncs em vaig a Xipre. Carlos, què fas en una vela a les mans? Mira, de quan en quan vinc aquí, deixo una mica de canvi i sempre encego una candela. Esta església estem ara a Ianapa, que és un lloc prop d'un visc ara mateix aquí a Xipre, i aquí ens vam casar la meva dona i jo, la que ara és la meva dona, fa uns 5 mesos. Ens vam conèixer per internet, ella estava a Rússia i justament va esclatar la guerra a poc de conèixer-nos i vam estar mirant quina era la millor manera de poder estar junts sense haver de tornar a Rússia i ir a casar-nos i aquí ens vam casar. Eres molt d'església, tu? No, jo l'última vegada va ser a la comunió i vaig dir que no tornaria a entrar mai més. Sí? Sí, però bueno, era la manera més pràctica i ja veus, així encara estic casat per l'Església Ortodoxa. Va venir molta família a la boda? Sí, aquí érem 4, el retó, que era un retó russo, la meva dona, que és russa, el meu gestor, que era un testigo, i la de l'oficina, que era l'altre testigo. Aquí vam ficar un telèfon i aquí al mig hi havia una taula. I nosaltres estàvem a un costat, i el retó i els testigos estaven a l'altre, i el telèfon estava fent un streaming online, i les nostres famílies a Rússia i al poble, allí a la Ràpita, estaven celebrant en xampany i tal, veient pel YouTube com ens casàvem. Una hora de missa, perquè el retó era molt ortodox i ens va fer ballar, ens va fer besar-nos, ens va fer... En fi, va ser no ens podíem aguantar la risa. Què et va dir tons pares, tons germans, quan els hi vas dir que et casaves online? Mon tio va dir: Carlos sempre ha sigut molt diferent. Una mica de pena de no poder-ho veure en primera persona, però a mi em va anar bé perquè em va sortir molt barat el banquet, saps? El tema de les finances aquí i muntar una empresa és fàcil, però la idea és viure uns mesos a Rússia, uns mesos aquí, uns mesos potser a Bali i uns mesos a Espanya perquè volem passar temps amb les famílies. I com que podem treballar els dos des d'allí on vulguem. Sembla que no ets l'únic al que li agrada casar-se aquí. No, des de luego que no. És molt típic. Això de fer-se fotos en la nòvia és un rotllo. A quins puestos raros me portes, Carlos? Sí, este és un lloc molt eclèctic. Aquí hi ha estàtues d'artistes de tot el món i estan ubicades d'una manera una mica surrealista. És el Museu d'Estàtues d'Ianapa. Una de les coses més curioses aquí a Xipre, i estem ara a 5 minuts, és la frontera que hi ha entre la part turca i la part grega de Xipre. La part turca està ocupada il·legalment pels turcs des del 1974, que van invadir la illa i va esclatar una guerra civil. La part del nord, que ara és la part turca, que la van robar literalment dels xipriotes grecs, i els xipriotes grecs se'n van tindre que anar a la part del sud. Llavors hi ha una zona que, de fet, hi ha una ciutat que es diu Baroša, que vaig estar ara no fa molt, i està tot abandonada. És una ciutat turística com esta, en edificis, en hotels, comerços, i està tot abandonat. Llavors tu pots caminar per dins, no pots entrar als edificis, nosaltres vam entrar i està totalment derruït, no derruït, sinó que estan en ruïnes, però és molt curiós. És una ciutat fantasma. I allò ara, allí estan els turcs, ocupant d'una manera il·legal.
està abandonada perquè li han de retornar als propietaris, però els propietaris no poden anar perquè estan els turcos. És una situació molt complicada. Normalment, quan tu cruces, hi ha la frontera xipriota i la frontera turca. Llavors, allí està l'exèrcit de les Nacions Unides i allò és tierra de nadie, allí no es pot estar. És una zona il·legal, estan ocupats de manera il·legal. No hi ha cap govern que reconegui com a nació, però ells estan aquí. És com una espècie d'estancament polític que no va ni cap avant ni cap atrás. Ells són musulmans, llavors veus esglésies cristianes o catòliques, però ocupades per musulmans, és molt raro. I de la casa de Déu Odalà ens anem a la del coach rapitenc a Paralimni. Estem a casa meva, a casa nostra, a Xipre. Esta és Katja. Hola! La meva dona. Li estic ensenyant espanyol i català. Pantomaca. Muy bien. Estupendo. I worked as an actress for 9 years in the theater and took part in different serials. So yeah, then I changed my life and educated to be a psychologist. So now I'm a psychologist. Bueno, espero que us hagi agradat, que us hagi paregut interessant Xipre i mos verem pronte per les Terres de l'Ebre. Adeu. Hope to see you soon in Catalunya. Пока-пока. Que paca no és la iaia de la casa del costat, vol dir adeu en russo. Bueno, depèn a quines... Sorry, we don't speak Greek. Com a cos tècnic nou, Bueno, espera, que torno a començar a estar despistat jo més... Patia més perdut i et ve a l'esquena i que se'l menjaran, pobre. La policia m'acaba de fer borrar un dels vídeos que he gravat perquè aparentment estava gravant zones militars turques. Turco-xipriotes. I al proper programa coneixerem Marta Vergés, una aventurera ulldecconenca que fa 4 anys que recorre Austràlia i que en fa un que està instal·lada a Noosa, una de les meques del surf. A la mateixa ciutat, però, també viatjant pel país, hi ha el seu cosí, el tortosí Carlos Vergés, amb 2 carreres i ara buscant fortuna per Austràlia. Els dos són nets del poeta tortosí Gerard Vergés. Coneixerem també Berta Arassa, de la Galera, que viu a Brisbane, la capital de l'estat australià de Queensland. Ella treballa de topògrafa a la indústria minera, un dels motors econòmics del país. I finalment, a Marta Navarro Gómez, una veterinària tibisana que va començar treballant amb les cabres de rasquera i ara és investigadora en una de les universitats més prestigioses d'Austràlia, la Universitat de Queensland. Programa patrocinat per Generalitat de Catalunya, Departament d'Acció Exterior i Unió Europea. Fundació privada Duran i Martí. Diputació de Tarragona. Ous Roig. Sai Capac. Copate. Ajuntament de Tortosa, Ajuntament d'Amposta, l'IDC i Consell Comarcal del Baix Ebre. I amb la col·laboració de Ajuntament de Roquetes, Ajuntament d'Ulldecona, Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja, Ajuntament de Deltebre, Ajuntament de l'Aldea, Ajuntament de Gandesa, Ajuntament de l'Ametlla de Mar, Tallers Cornet i Port de Tarragona. Si coneixes algun ebrenc pel món que visqui a l'estranger i vulgui participar en el programa, envia'ns el seu contacte i la motivació a ebrencspelmon@gmail.com.